als 3 mesos. Aquí la mare i la tata. Aquí també és el terrat d'aquí a casa, perquè, clar, visc al mateix pis que vaig néixer i dormo en el mateix llit que vaig néixer. La meva tia. I això és a Sant Pol, el primer estiu que vam anar a Sant Pol, amb els meus cosins. El meu pare, la meva mare, una amiga, el meu cosí gran, i aquest sóc jo. Tot això és a Sant Pol. La meva mare, i aquí amb els avis, la meva tia, el meu oncle, i el meu cosí gran, que els altres encara no havien nascut, aquí sóc jo. Això és a Sant Pol, amb l'àvia, la meva tia, unes amigues íntimes de la infància de la meva mare i la meva tia, també la meva colla de Sant Pol. Una de les primeres noies que em va agradar i que em vaig enamorar era anglesa, Lexi, es deia la meva germana, i una amiga, tot això també a Sant Pol. Això també la meva mare, la meva germana i jo, que em vaig trencar el braç l'any 47 a Las Vegas d'aquí, sí. Ai, pobra, és morta ja, la Coqui Malagrida. Aquí el bateig del meu fill, del meu nebot, que després el vaig afillar. El meu millor amic, el Feris Güell, que també se'n va morir. El gran amic en majúscula a prova de bomba d'hidrogen. La meva germana, jo, i l'Àlex, la meva mare. Aquest és un argentí, que també vaig tenir un flirt amb ell. Això és una d'aquestes coses que a la Índia se m'ho van regalar. Encara ho tinc, molt maco. Tota la meva vida amb fotografies. La Maria Mercè Marçal, a la Universitat Catalana d'Estiu, vam donar unes xerrades, ella sobre lesbianisme i jo sobre homosexualitats. Una pena, es va morir. Soc una persona normal i corrent, com qualsevol altra, però que he procurat excel·lir en coneixements el màxim possible. He llegit moltíssim, sempre estic llegint, no paro mai de llegir. No tinc ni un minut que no sàpiga què fer. Jo avorrir-me no em puc avorrir. I sempre tinc coses per fer i coses que m'agraden. I faig el que m'agrada, la meva feina, i flueixo amb ella.